gut dafür, ein guter Torner aprende aprende Numeral. Primeiro, ein guter bei der dritten Klasse aprende Numeral in Englisch. Dann ihm ein Professor der war gerade der Tag hier. Wie war schon falle ich komme zu Pepsi. Was hat er wohl? Não se aguenta. Não está, não, não se aguenta para lhe dar. E já, digo lá, ao momento de que esta informação arrive ao sádico. Já não me Fervo Chanté. Para quê? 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 Para sobretot si fais o cartes, fer-ho públic, telefonades, això que deia en Tomàs, 30 telefonades molesten. Sí, no, no, però jo ho sé que m'ho fan més cas. Quan actuen com a pares o mares? No, però els desviant tot el dia, tot això, jo el vull dir, a dia d'avui, a dia d'avui, a mi va l'immens de gent i el més, no ha rebut. Tot i que la Patricia tenia que no fer tot el llibre. S'ha de premsa, s'ha de premsa. I va enviar fa ja sí un any i encara no han contestat. I no han rebut. Moreno, Moreno. Patri Moreno. Però sí, no, però no han rebut. Seguip, senyora. Però no han rebut. Mestre Guia. Ja no té fixació seva de res. Res dels temes de la vacunació. Ja sí, de la vacunació, que no s'ho parava d'una cosa. Però, vull dir, coses al voltant de la situació, res, zero. Al voltant de totes les dades que nosaltres enviem, res. Res, ni mos han cridat, ni s'han fet mai, mai de contacte. Comunicacions com correus administratius, correus de recibe, entrats. Zero, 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 zero. A la premsa, ahir a la premsa. La premsa és una llacor. La premsa i sobretot de les xarxes socials. Però, el que tu dius, aquí som els que estem, som aquí, la majoria estem convençuts, molt informant, però el problema, si té aquesta informació, el que deia, rival corrupte, a la gent, a molta gent, a aquesta gent, que potser no està tan fillada per el que sigui, per el que sigui, no, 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 no. Què passa? Que els dies, els seus fills, els fills d'aquesta gent, arribin a la seva, els paguin a plorar i jo no entenc res. Jo no ho provaré, mamà o papà, no ho provaré. Aquesta gent dirà, ai, aquesta bomba. Jo crec que un punt d'inflexió serà la primera avaluació. Ja haurà el seu propi pes. Ja haurà el seu, això, ja, el seu propi pes. No té... Quan jo no t'he sentit, ja haurà el seu propi pes, però vaja. Però se... Compte que aquestes mesures, que ara comentàvem, substitucions, etcètera, l'any que ve, perquè es pressupoven per anys o per cursos, l'any que ve seran exactament les mateixes, perquè les notícies que m'hauran arribat són que el pressupost d'educació serà 32 milions manco que en guany. Per tant, això serà exactament igual. Comença per rompre en la participació directa de la gent que els obliguin a canviar a rumb. Participació directa de la gent no arriba fins que no afecta a molta gent, i això potser sí que volem totes aquestes coses que afecten, com la Sofia deia. És la primera avaluació, quan tothom se demostri que hi ha un fracàs escolar, tothom se citarà, però sí, és que ha d'haver-hi una cosa que aixequi la gent, i si no hi ha un punt en què la gent li creï un problema personal i no sigui només el seu problema personal sinó sigui de tot, no haurà una revolució. I aquí no estaré xerrant d'això, podem xerrar de les accions que fem tots que no les hem de deixar de moure, però és que fins que no hi ha un cataclismo no haurà una revolució. Això ho tenim clar.
Vera. Qui més? No, perquè mira, l'any passat, davant del fracàs escolar, pues, o posen més professors, o més pocs alumnes per aula, i ells han fet tot el contrari. Nosaltres no veiem res, perquè si se redueix el pla de formació dels professorats, se redueix les partides pressupostades en els centres. No hi ha iniciatives allà de dins, en l'excusa de la crisi, però és igual, se'n van d'obvés, cap a una altra banda, cap a un concert que no importaria, perquè en aquestes escoles hi va gent que ha entrat el seu fill pagant 3.000 euros, o pagant, te'n recordes que sortien i pare de molt llet del menjar, però pos 3.000 euros, perquè diu, tu a una escola pública que està en la mar de bé, i ets l'escola de tots. I no, no, ells fan aquesta comèdia. I... Què vull dir? No, molta gent de l'escola concertada. De totes maneres, hi ha escoles públiques molt bones, moltíssimes. Oh? Encara, ara, estan bé. Ara el que hem de fer és que no mos les davallin. Però això, sí. Ells mos havien de fer les autopistes de l'educació. Quan varen fer la campanya electoral, deien, farem les autopistes de l'educació. I tothom deia, ai, serà un eix prioritari per aquest govern. Si és prioritari, sabeu quan fan els pressupostos, perquè és el compromís real. I tu mires i dius, ui, si fa un parell d'any volíem arribar al 6% del PIB i ara no arribam en els 3. I qualque vegada hem tingut els 3,5. Oh? En els 4 ja hem arribat a cap pic. I ara... Oh? Sé camada. En vez de ser autopista, sé camada. Ah. Exacte, un camí de carro en sotrats. Oh, vull dir, ell no és una prioritat política per ell, se molt d'omplir-se la boca, però no, no ho és. Pues per dir bé, ho deixem aquí. No sé, pot fer més. Sí. Lo de les aules buides també ha estat una cosa que ha ajudat molt a que aquesta vaga sigui de 3 setmanes, perquè en realitat a lo millor els profes no han fet tots els dies de vaga perquè els pares han tret els infants de les aules buides. Això no és el que volem, no és el que volem, tenir vaga indefinida i ara sí, cercar mesures de pressió per intentar reconduir i salvar el sistema per bé dels nostres infants i joves, i dels fills i dels alumnes, i això sí. Acusicats. Quotes. Que els digui això, que a mi els digui una cosa que realment inclús a cost zero, inclús a cost zero, de forma solució, a cost zero, no els compren. Però posaran tota la seva força, amb paller, que els digui que aquí se fa tal, i llaços, i no sé què. Si n'hi ha un, aquest serà tractat com un rei, com van fer amb els nens de l'any passat. Van agafar 3 o 4.
telefònics que estaven. Els van donar un sol terrat. Ah, sí. I els van separar un per un i els van fer un interrogatori. Això no sé si... Això del soterrani, no sé si... Per el soterrani, això no pot dir. Aquest, l'endemà, ja li van donar audiència. Aquest home, l'endemà, ja li van donar audiència. Ara, va passar això, com més tard que ens diuen. Bé, la lluita continua, oh, la defensa de l'escola també, i moltes gràcies per haver vengut. Gràcies.